Amb aquests cotxes de Fórmula 1, els socis i aficionats del Centre de Modelisme de les Franqueses han fet aquest divendres i dissabte un homenatge al pilot brasiler Ayrton Senna, que va morir ara fa 25 anys durant el Gran Premi de San Marino, al circuit d'Imola. Els socis del club han organitzat diverses curses amb els cotxes amb els que Senna va córrer en la seva trajectòria. Està format per dues curses principalment. Una és de Fórmula 1, que s'està corrents en aquest moment a la pista de fusta, escala 1.24, i a partir de les 3 de la tarda hi ha una cursa de aquí a la pista Ninco, 1.32, de grup C, que són cotxes de resistència, amb els que Senna va córrer l'any 84. Una trentena de persones han participat en aquest homenatge i han aprofitat per recordar el pilot brasiler, una oportunitat per passar-s'ho bé al voltant d'aquest hobby. Sí, bueno, és un homenatge que fem a l'Ayrton Senna, que com ja sabeu fa 25 anys que va morir, i bé, és una manera també de divertir-nos i de trobar-nos amb tots els companys d'aquí del club. Bueno, el modelismo es un hobby como puede ser cualquier otro, pero por el número de personas participantes y el hecho de que lo realizamos en este caso en un local, permite una convivencia mayor, con lo cual no acaba solo en la propia competición, luego podemos quedar pues para ir a dar una vuelta, para con nuestras parejas pues ir a tomar algo. Evidentemente, ahí es algo más que el propio hobby. En el proper Gran Premi de Fórmula 1, que es disputarà aquest cap de setmana al circuit de Barcelona-Catalunya, els organitzadors tenen preparat també un homenatge a Ayrton Senna i a Roland Ratzenberger, que va morir el dia abans també al circuit d'Imola. El circuit de Montmeló ha preparat una bandera mig austríaca i mig brasilera per homenatjar els dos pilots. El campió del Gran Premi la farà onejar al podi del traçat vallesà.